La primera imatge que he triat és la plaça de les Cols, perquè per tot Casteller tarragoní actuar per Sant Magí la plaça de les Cols, una plaça que té més de 200 anys d'història. Actuar allí representa no només que fas castells a l'actualitat, sinó que fas una cosa que ja feien els nostres avantpassats. I a part, té aquell punt de màgia que no té cap altra plaça a Tarragona i crec que poques places al món casteller a tot Catalunya. Per tot Casteller tarragoní és un orgull actuar allí i per xiquets de Tarragona, que fa anys i anys que hi actuem, doncs, és un moment, crec, al llarg de l'any irrepetible. La segona imatge és la plaça del Fòrum i l'he triat perquè els meus pares viuen a 200 metres, jo visc a 50 metres. Recordo des de petit els estius jugant aquí a la plaça del Fòrum amb les pedres, una plaça que ha canviat molt al llarg dels últims anys, una plaça que sempre ha sigut, crec jo, la germana petita de la plaça de la Font i que a poc els tarragonins i la gent de fora han anat descobrint. I bé, per mi és molt important, sobretot a l'estiu, asseure'm, veure la gent passar, veure els turistes com van passant la ruta des de la catedral fins a la plaça del Rei. I bé, jo crec que es barreja el tema personal amb el tema d'orgull de ciutat i crec que la plaça del Fòrum representa molt bé aquesta barreja, aquesta simbiosi. La tercera imatge és la volta del circ. Per mi és aquest punt familiar. Jo m'escapo moltes vegades amb les meves filles, que són unes malaltes de les voltes i de tot el que és Tàrraco. I en el fons aquest punt familiar i aquest punt de quan has estat viatjant i has vist molts llocs d'Europa o del món, et fa valorar el que tens a Tarragona. I jo crec que tot tarragoní hauria d'escapar-se i començar a caminar per les voltes del circ perquè val la pena, els plafons t'expliquen molt bé com estava i com es desenvolupava l'activitat al circ i té el seu encant romàntic i a mi m'encanta. Estem al local dels Xiquets de Tarragona, la meva colla, els Matalassers, la colla on faig castells durant els 21 anys que porto amb la camisa ratllada. Els Xiquets de Tarragona, hereus de tota la tradició castellera a Tarragona, hereus de les colles que ens han precedit i jo crec que per mi ser casteller dels Xiquets de Tarragona és una forma de vida, tot el meu entorn i tot el meu calendari gira al voltant dels xiquets, dels assajos, les actuacions, les relacions personals que pots tenir amb tots els companys i jo he estat molt content de poder fer aquesta localització aquí, d'ensenyar aquesta entrada al local perquè per mi és molt important. Jo crec que els xiquets som una de les entitats més importants de Tarragona i és una manera, com he dit, de viure i de sentir els castells i de sentir la història dels castells i de Tarragona.